Mira, ara avaluàvem ara l'acabar el partit amb el cos tècnic quines havien estat les possibilitats d'entrar dintre del partit de l'Albacete amb la primera meitat i precisament comentaven les dues jugades que tu has fet menció, el tret des de fora de l'àrea per damunt del travesser i l'estirada lateral de, de Naucet que ha, a, que ha acabat a cornet, no han tingut més, més opcions, no han tingut més possibilitats, això vol dir que el control del partit 11-11 ha estat nostre, que nosaltres ho hem interpretat bé, més enllà de les... Les, dels dos gols que han marcat amb la primera meitat, hem tingut possessió, hem tingut eh, bones centrades, hem tingut participació dels, dels jugadors de, de banda i avaluar eh, la golejada quan amb els darrers minuts ells, per lesió de Keiko, s'han quedat amb, amb nou no em sembla ni prudent ni just per l'Albacete. L'Albacete ha fet un magnífic esforç durant els 90 minuts per no perdre-li la cara al partit tan arriscat, perquè en la segona meitat deixant tres, tres defenses és arriscar, és intentar eh, anar, pel, anar pel partit amb les dificultats que això, que això té. Dir aquestes alçades de campionat que hem, eh, que hem trobat la, la tecla no em no em semblaria coherent crec que hem fet un bon partit eh, 11 contra 11, crec que l'equip ja d'inici ha tingut un quart d'hora molt bo, molt bo, molt intens, eh, que lògicament la segona, la segona part, eh, l'expulsió d'un jugador de l'Albacete amb el darrer minut de la primera meitat els hi ha condicionat la, la reacció, però nosaltres també ho hem interpretat bé. Nosaltres en eh, 10 contra 11 vam agafar la pilota i vam atacar. Eh, a la Saragossa, de, al Saragossa davant d'un magnífic rival. Bueno, Uh, fer una lectura adequada del partit avui era, era important. Hem estat, hem estat precisos, hem estat intensos, hem estat efectius. Uh, recuperar aquestes sensacions a la nova creu alta davant de la teva afició, que es mereixia viure un espectacle com el que avui ha viscut, davant d'un equip que no oblidem, que havia tingut uns registres molt bons, que és un equip que té molt mèrit el que està aconseguint el seu entrenador, Luis César, que és un equip que ha guanyat davant del Betis, traient-li la pilota i dominant el partit, eh, li hem de donar la importància que realment té fàcil aquí, no hi ha res en aquesta categoria. Doncs em sembla que és un bon exemple. Eh, tampoc eh, m'ho havia plantejat com a tal. El Cristian és un jugador intens, és un jugador que sempre dona la cara, és un jugador que sempre hi va, és molt competitiu i ens aporta moltes, moltes alternatives en atac. Ell el persegueix i, i avui s'ha portat un premi sens dubte, sens dubte just, però com se l'han portat tot l'equip. El, el, que sí que em molesta eh, és aquest, aquesta baixada no, d'intensitat, de, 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 de concentració que et porta una vegada i que avui, que és un partit amb el que pots tenir la porteria zero, quan hem manifestat que tenim que créixer des del darrere, perquè és important per l'equip, per tot el que et ve, doncs encaixes un gol encara que sigui de, de penal, amb una acció totalment aïllada durant la, la segona meitat. Hem de corregir aquestes coses, hem de continuar treballant amb el que hem fet bé per persistir, però amb les errades que cometem perquè no es tornin a produir. Que ens tregui de la situació de de, de descens, que no sé si, si hem sortit o no, en qualsevol cas veurem com acaba la, la jornada. És el pas que teníem que donar avui, el pas obligatori, i ara ens toca millorar els nostres registres com a com a visitants som conscients de les dificultats que té perquè aquesta categoria és molt dura i molt, i molt complicada, sempre ho hem manifestat així, però tindrem una setmana per treballar i recuperar les millors sensacions per anar per anar a Palamós i fer un resultat positiu davant del Llagostera no és fàcil, és un equip que treu molts punts i davant de grans rivals. Són dos jugadors importants, són dos jugadors que ens aporten moltíssima, moltíssima solvència no podem descobrir a cap dels, dels dos, tenen un aval molt gran amb la, seva, amb la seva trajectòria. Però sense cap mena de dubte crec que el seu nivell d'actitud i de compromís és el que contagi a tot, a tot l'equip. Aquesta és una senya d'identitat eh, molt gran dintre d'aquest col·lectiu i ells són abanderats amb, amb, aquesta, amb aquesta proposta. El seu comportament és exemplar i el seu, el seu DNI no té res a veure amb el que demostren damunt del, del terreny de joc. Treballen i treballen en benefici de l'equip i s'emporten el premi en base al seu, al seu esforç. L'equip els acompanya i ells són eh, líders dintre d'un vestidor molt cohesionat, molt unit, on cadascú assum, assumeix el seu, el seu rol. Mira, jo crec que els dos primers gols escenifiquen el futbol que nosaltres volem fer amb atac, el saber alternar entre les pilotes a l'esquena dels centrals que li ha posat Cristian a Raúl Tamudo amb el primer gol i el portar la pilota d'una banda amb l'altra, com hem fet amb, amb l'acció de Collantes que ha acabat amb el gol de, de Gato. Nosaltres som un equip que té que tenir criteri de futbol per dintre i per, i per fora perquè per això entrenem i per això ells treballen així. Realment no tenen ho tenen molt, molt clar, la participació de Juan Collante, i recuperar el nivell que avui ha demostrat damunt del terreny de joc per nosaltres és molt important. Necessitem de Collantes com necessitem d'Aridai quan juga a banda, com necessitem de Sotan o de Marcos, perquè són jugadors que amb l'aspecte ofensiu tenen un paper important, vital i transcendental per nosaltres. La veritat és que no he tingut temps de pensar si ha estat la, la pitjor. Ha estat una setmana difícil. Quan perds un jugador del nivell de, de i del que Longas ens aporta com a referència de, damunt del terreny de joc, quan hi participa, defensant la nostra idea de, de futbol, i sap que el perds, i el perds per un temps indeterminant, no és una setmana, no és una setmana fàcil. Crec que eh, i manifestat moltes ocasions que amb aquest equip tothom és important però que ningú és, és imprescindible però cada jugador assoleix un, un rol. No ens hem d'enganyar de quin rol té, té Antonio Longas o de quin rol té Juanjo Círcoles, de quina importància i transcendència tenen perquè eh, juntament amb Víctor Espasandín crec que són jugadors d'un nivell altíssim per la, per la categoria i nosaltres no podem gaudir d'ells perdre aquesta setmana un jugador d'aquesta dimensió doncs, sens dubte la fa la fa difícil. Però en quant a allò que nosaltres estàvem a la, a la classificació, eh, jo ja havia manifestat eh, que m'ocupava i m'ocupava molt, però que no, no, em preocupava veient la resposta amb el treball i el dia a dia que m'oferien els, els jugadors.